No, estem a la llista perquè tenim reservat una hora per vindre aquí. Anem a anar a Madrid, tu! Oye, te vas a Madrid a chillar! Què collons passa? Nosaltres hem demanat hora, ja hem donat hora aquí, i no ens veurem d'aquí fins que toquin hora. I cada any ho fem. Cada any. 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 Moldòria! Cada any. Cada any. Cada any. Hi ha 40 regidors que també han de ser fills. Vaig un repàs. Clau. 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 Cl